Bon dia, Marc, moltes felicitats. Moltes gràcies. Com t'has notat? Bé, bé, m'ha gustat una mica arrencar, reaccionat un pelet tal, i les primeres tanques m'ha gustat una mica, però després tota la part final he progressat molt millor, i la veritat que després de tantes curses al Palau, córrer una pista en condicions i pues, que els fa una mica bé, s'ha notat, perquè buscàvem aquesta marca tota la temporada, sabíem que estàvem per ella, i per fi ha sortit i ha sigut un... Sí, deixant anar tota la ràbia i ara, doncs a la final, pues, acabar de polir alguns detallets que no han sortit i buscar rebaixar encara més la marca, perquè jo crec que pot sortir una marca molt més interessant encara. I lluitar-ho perquè estem tots allà amb 80 i els 90 pocs i a per totes. Pues moltíssima sort, per d'aquí una estoneta. Moltes gràcies. Merci.